Benvolgut senyor Germain. He esperat que s'apagués una mica el soroll de tots aquests dies abans de parlar-li de tot cor. Abans de parlar-li de tot cor. He rebut un honor massa gran, que no he buscat ni he demanat. Però quan vaig saber la notícia, vaig pensar primer en la meva mare i després en vostè. Vaig pensar primer en la meva mare i després en vostè. Sense vostè, Sense vostè, Sense la mà afectuosa que va allargar aquell nen pobre que era jo. Sense el seu ensenyament. Sense el seu ensenyament. No hagués passat tot això. no és que doni gaire importància a un honor d'aquesta mena. però ofereix almenys l'oportunitat de dir-li el que vostè ha estat i segueix sent per mi. I de corroborar-li que els esforços, el treball i el cor generós que vostè hi va posar I el cor generós que vostè hi va posar Continuen sempre vius en un dels seus petits escolars. Que, tot i els anys, No ha deixat de ser un alumne agraït. no ha deixat de ser una alumna agraïda. una alumna agraïda. Un alumne agraït. Una abraçada amb totes les meves forces. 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 Una abraçada amb totes les meves forces.